Hola, és molt difícil trobar no nacionalistes. De fet, qualsevol persona que tingui una llengua o una cultura pròpia, és a dir, una nació, sol defensar-la amb fermesa, amb naturalitat o amb passió arreu del món. Hi ha dos tipus de nacionalismes. El primer sol ser un nacionalisme totalitari, expansiu, imperialista, anorreador de pobles, que és el que ha caracteritzat el nacionalisme alemany, el rus, el xinès, l'italià, el francès o el castellà, anomenat espanyol avui, al llarg de la seva història. Hi ha un altre nacionalisme que és absolutament antagònic, totalment diferent, amb uns preceptes absolutament contraris en aquest primer nacionalisme, que és el nacionalisme que, de fet, defineix el nacionalisme català. És el nacionalisme que han practicat els estats més petitets, les nacions sense estat o les colònies. Que és un nacionalisme defensiu, és un nacionalisme respectuós i que, de fet, ha generat, al llarg del segle XIX o el segle XX, moviments d'alliberament nacional que han permès a moltes nacions, per exemple, sud-americanes, alliberar-se del jou castellà-espanyol i esdevenir estats lliures independents. És molt difícil, per no dir impossible, trobar no nacionalistes al món. Però a Catalunya hi ha una excepció extraordinària, que és precisament la classe política dirigent del país. Una classe política que està al poder dient-se que és independentista per fer la independència, però que es declara en bloc no nacionalista. És impossible destriar el nacionalisme català de l'independentisme. Què carai es pretén independitzar si no és la nació catalana? Què carai es pretén defensar si no és la nació catalana? No podem tenir mentalitats ni gent així al poder. Però no és qüestió de demanar a aquesta gent que canviï. És qüestió de canviar aquesta gent. Visca Catalunya lliure.